Des de 2015, a Silla s'han creat 6 aules gratuïtes de 2 anys i el proper curs totes les xiquetes i xiquets de 2 anys tindran la seva plaça gratuïta. Això és donar les mateixes oportunitats a tota la infància, ajudar a les famílies amb un suport real, crear places docents amb les mestres d'infantil, les monitores de menjador, les beques corresponents. Això és enfortir el servei públic de l'educació. Això de la gratuïtat de 0 a 2 anys no passa en totes les autonomies, però així sí que està passant i és gràcies a les polítiques progressistes de Compromís. Recordeu el que feia el PP amb l'educació? Retallar, privatitzar, malbaratar, diners públics. I què estem fent en Compromís? Atendre les necessitats de les persones, de les famílies i garantir la igualtat en la infància. Eixes són les polítiques progressistes, les d'enfortir els serveis públics, el servei públic de l'educació.